En primer lloc, està la lectura i aprovació, si escau, de les actes de les sessions anteriors del 26 de novembre del 2018, 28 de desembre del 2018, el 24 de gener del 2019, 28 de febrer del 2019, 21 de març del 2019, 3 d'abril del 2019. Sobre els actes, alguna intervenció? Aleshores les donem per aprovades i continuem al següent punt.